company Alfons, de la sectorial de jubilats, que ha vingut a acompanyar-me aquesta tarda amb un acte que fa la sectorial a Vinyols dels Arcs. És una població que fa uns dies em va telefonar per dir que tenia interès en que féssim una xerrada per la gent gran, que és el que més o menys acostumo a fer, o sigui, parlar de les pensions, que és el tema que preocupa, el tema dels ajuts agraris també, són zones agrícoles, i aleshores el que intento és treure'ls la por. De fet, ho enfoco així jo. El vaig començar amb el Cercle Català de Negocis, que disposàvem de molt material, doncs justificant la bondat, diguem-ne, de la independència, molts de xifres, gràfics, estadístiques. I ara últimament ja he limitat molt tot això, no porto ni diapositives ni pantalla, i parlo directament amb les persones. Estem a un mes del 27 i no es pot anar masses ja explicacions. He arribat a aquesta conclusió, o sigui, si algú no hi està d'acord, ja no tenim massa temps de rectificar tampoc. Estem a la recta final, en conseqüència doncs es tracta ja d'anar una mica a concretar i jo també opino que a aquestes alçades ja s'ha explicat tot, gent inclús molt més capacitada que jo, per tota mena de mitjans, televisions, ràdios, tertúlies. És a dir, que a hores d'ara jo penso que si alguna persona encara diu que no ho té clar i que dubta, jo no m'ho crec. Jo penso que el que diu que no ho té clar és que realment sí que ho té clar i que no vol la independència. Bueno, bona tarda a tothom. Des de l'ANF d'aquí territorial de Vinyols us donem les gràcies per haver vingut. És el primer cop que fem un acte així a nivell de poble, és la primera conferència que fem perquè som molt joves, només fa un any que ens hem constituït, som poca gent, però bueno, en tenim moltes ganes. Llavors vam agafar, va ser al setembre, i vam agafar tot el que és la campanya del 9-N. Vam fer la giganquesta, vam tindre la possibilitat de conèixer molts parers, vam anar per diferents cases i vam veure que la prioritat de la gent que tenia dubtes era de la qüestió de les pensions. Això a tothom els hi feia molta por. Clar, llavors des de la sectorial hem dit, doncs bueno, el que potser podem fer és demanar a l'ANF a veure si ens pot portar algú que conegui el tema i que pugui donar resposta als dubtes que puguem tenir, no? I llavors el senyor Jordi Romeva, molt amablement, va dir que vindria sense cap problema i doncs bueno, amb ell us deixem, tot seu. Doncs molt bé, d'acord. Aviam. Provarem si se'm sent així. Si se'm sent així, millor que així jo em bellugo. Aviam. Doncs començarem. Aviam. He agafat una mica de notes per no deixar-me res. El cartell que anuncia aquesta xerrada diu: perd la por a la independència. Us preocupen les pensions? Què passarà amb les ajudes agràries? Teniu altres dubtes? Perd la por a la independència. Què és la por? Què és la por? La por es pot definir de moltes maneres. Per exemple, jo me les he apuntat aquí algunes. La por és l'emoció que sentim davant un perill o una amenaça. Una altra. La por ens permet reaccionar de manera ràpida i adequada en situacions adverses. D'acord? Una altra. La por és una emoció necessària per la supervivència individual i col·lectiva. D'acord? Ara, no totes les pors són iguals. Hi ha la por a un perill real. Per exemple, un paleta pot tenir por a enfilar-se a una teulada si creu que aquesta teulada no li aguantarà el seu pes. Una por real.
Però també hi ha la por dels xiquets que se'ls expliquen històries a la vora del foc. Aleshores, una persona adulta, raonable, no té por a l'home del sac, no té por a un espantall. Com se lluita contra una por de debò, una por real? Amb prudència, reconeixent realment el perill que té aquell problema que tens a davant, reconeixent-lo i actuant amb prudència. El paleta farà molt bé d'assegurar-se que la teulada no s'enfonsarà abans d'enfilar-se. Perill real. Però, i davant d'un perill fals, d'un espantall, com se lluita? Amb la veritat. És a dir, un espantall, tu demostres que allò és un munt de palla embolicat amb roba vella i és com lluites contra la por que fa aquest espantall. Tinc una frase aquí que m'agrada, diu: la veritat redueix el temor, la por, a la seva justa mesura. Posem un exemple. Imagineu-vos, és una suposició, imagineu-vos que hi ha un ministre que ens vol fer por i ens diu que si Catalunya és independent serà expulsada de la Unió Europea i de l'euro i volarà per la galàxia pels segles dels segles. Això, amics i amigues, no fa por. Això és una mentida, és un espantall, és una falsa por el que tingui aquesta por. Aleshores, com lluitem contra aquesta falsa por? Amb la veritat. I què diu la veritat? Doncs la veritat diu que la Unió Europea no prescindirà mai d'un territori, que hi ha més de 6.000 empreses europees que hi han invertit molts diners i que hi segueixen invertint. I la veritat diu que la Unió Europea, sempre que ha tingut algun problema de límits fronterers, els ha resolt amb una gran habilitat i pragmatisme. Ho vam veure quan l'Alemanya de l'Est es va enderrocar el mur de Berlín i es va sumar a l'Alemanya que hi havia ja, que formava part de la Unió Europea. En 4 dies, tots europeus i cap problema. Ho va resoldre la Unió Europea amb el cas de Xipre. Sabeu que Xipre té un tros que depèn de Turquia i un tros que depèn de Grècia. Quan Grècia es va integrar a la Unió Europea, què fem amb Xipre? Un paper, un document, això és Turquia, això és resolt. Cap problema. És a dir, quan arribi realment l'evidència de que Catalunya, la independència de Catalunya ja va en sèrio, és a dir, que es guanyi el 27 i el Parlament de Catalunya digui volem la independència, a partir d'aquell moment es negociarà. Es negociarà amb l'estat espanyol, es negociarà amb Europa i Catalunya. Perquè ningú vol prendre mal. Ningú vol prendre mal. I que es vagin les coses raonablement bé i civilitzadament li convé a tothom. Li convé a Europa, perquè a Europa no li convé de cap manera que aquesta situació d'independència de Catalunya generi uns problemes fronterers d'economia o de transport de totes les seves mercaderies amb un punt absolutament estratègic de les mercaderies que entren de l'Àsia pels ports de Barcelona i de Tarragona cap al centre d'Europa. Això no ho permetran, que hi hagi problemes fronterers a Europa. I a Espanya no li convé que hi hagin problemes i negociarà, perquè si no s'haurà de menjar, no sé qui ho va dir, amb patates el seu deute. I el seu deute en aquests moments supera ja el seu producte interior brut. És a dir, a ningú li interessa que les coses vagin malament. Quan arribi el moment, la gent posarà el seny que cal. Ara estem en campanya electoral i ells han de també donar satisfacció a la seva parròquia. I aviam qui la diu més grossa. Però quan arribi el moment, les coses s'arreglaran. A Europa tampoc ningú se li ocorreix que farà fora Catalunya quan amb un club mai expulses amb un soci que t'aporta diners. Catalunya aporta 4 vegades més euros a la Unió Europea dels que rep. I això lliga amb una altra de les possibles
mentides que poden fer temor. És a dir, el tema de les ajudes agràries. Diu, no, imaginem-nos això, que també m'ho invento, que algú digui és que si Catalunya és independent els pagesos no cobraran les ajudes agràries. Tampoc fa por. També és mentida. També és un espantall. Per què? Això que us deia. Què rep? Què aporta Catalunya? Primer us diré, què aporta Catalunya a la Unió Europea? Com que és un club, tots els socis aporten una quota. Catalunya, a través de l'estat espanyol, aporta euro amunt, euro avall, 2.380 milions d'euros cada any a la Unió Europea. I què rep Catalunya de la Unió Europea? 550 milions d'euros. Les ajudes agràries i poca cosa més. La diferència són 1.830 milions d'euros cada any. Catalunya porta de més a la Unió Europea que no pas rep. És a dir, si tal com jo m'imagino i desitjo les coses es fan correctament i el procés de transició cap a la independència es fa d'una manera negociada i pactada a tres bandes, doncs tot seguirà igual. Tots els acords, tots els documents de relació entre Catalunya i Europa tindran continuïtat amb els que hi ha hagut fins ara. En el pitjor dels supòsits, que jo no hi crec, però que ho diré per caricaturitzar precisament aquesta por falsa, en el supòsit que no hi crec de que hi hagi un període de temps en què Catalunya quedi fora de la Unió Europea, que no ens reconeguin pel que sigui, suposem-ho, Catalunya deixa de portar els 2.380 milions d'euros, paga als seus pagesos els 550 que els hi ha de pagar i encara se n'estalvia 1.830. S'ha entès això? Un altre espantall. I posem un últim espantall. Imaginem-nos també un altre ministre que diu, per fer-nos por, que quan els catalans siguem independents els jubilats no cobrarem la pensió. No fa por. No ha de fer por. És un espantall. És mentida. I és que no és que us ho digui jo, a mi no m'heu de creure de res, però és que esteu farts de sentir-ho, us ho han dit economistes, us ho han dit professors universitaris de les universitats catalanes, espanyoles i internacionals. Aquell home de la camisa de les americanes de quadros ha fet un llibre, el Col·legi d'Economistes ha fet un llibre, la presidenta del no sé què de la universitat ha fet un altre llibre parlant de que Catalunya independent tindrà molts més recursos econòmics que els que té ara i que, evidentment, podrà assumir de sobres totes les despeses que sorgeixin de la seva condició d'estat. S'ha dit del dret i pel revés, ho han dit els nostres dirigents polítics, el senyor Junqueras, el president de la Generalitat en una entrevista a la Terribas i un altre que va fer en el Cuní, va dir-ho expressament. Les pensions en una Catalunya independent estan més segures que ara, que estem a l'estat espanyol. Aleshores, clar, si aquestes persones ho diuen, jo què puc afegir? Doncs afegiré 3 cosetes, perquè no sigui dit, ja que m'heu dit que parli de les pensions, haig de dir alguna cosa. Justificar el per què ells diuen això. Ells no ho diuen no perquè s'ho inventen, perquè darrere tenen una base científica, raonada. Jo n'hi extrec 3 detalls. Primer detall, les pensions que la Seguretat Social ens paga cada mes als pensionistes surten de les cotitzacions que aquest mateix mes han pagat els treballadors i les empreses. Així de clar, és a dir, jo el que cobro de pensió no és del que jo vaig pagar quan cotitzava, que era jove i treballava, o l'empresa que jo treballava cotitzava a la Seguretat Social. No, el que jo pagava aleshores servia per pagar els pensionistes d'aquella època.
El que jo cobro ara és gràcies a la gent que treballa i a les empreses que donen feina ara. Primera cosa. Segona cosa, la pensió és un dret. És un dret que tenim els treballadors que hem cotitzat. I la pensió l'ha de pagar l'organisme que ha cobrat aquestes cotitzacions. En el cas nostre, la Seguretat Social. Independentment d'on visqui i de quina nacionalitat tingui aquesta persona que té dret a aquesta pensió. I això ho sabeu molt bé. Un exemple, un home que hagi treballat aquí, un alemany, que hagi treballat aquí a Tarragona, uns anys. Acaba, se jubila i se'n va al seu país, a Berlín. Quan se jubila cobrarà la part dels anys que ha estat treballant a Espanya li pagarà la Seguretat Social. Però qui no coneix un veí, un parent que ha treballat una època a França o a Suïssa o a Alemanya? Quan cobra la pensió, una part li paga el govern francès, el suís o l'alemany. És així, és un dret. És un dret. Independentment d'on se visqui i de la nacionalitat que es tingui. D'acord? I poso un altre exemple, o una altra dada. El sistema de pensions depèn de la gent que treballa. Quanta més gent treballa, lògicament, més cotitzacions, més diners per la Seguretat Social. Depèn del sou d'aquesta gent que treballa. Com que es paga un tant per cent de cotització, si el sou és més elevat, més cotització, més possibilitats de tenir diners pels jubilats. I tercera cosa, depèn de la proporció entre la gent que treballa, de la gent que cotitza i dels pensionistes. És una proporció. Aquestes tres coses, ja ara, no si som independents o no, avui, Catalunya està més ben posicionada que la resta de l'estat espanyol. Hi ha més gent que treballa, l'atur és més baix, els sous són més alts i la proporció entre la gent que treballa i els pensionistes és més ampla. Ja ara, no hem d'esperar a ser independents, avui. I he sigut avui i sempre. De fet, el que cotitzen les empreses i els treballadors a Catalunya serveix per pagar els pensionistes catalans. De sobres, perquè el que sobra serveix per pagar part dels pensionistes de la resta de l'estat espanyol. I això ha sigut sempre així. Per tant, amics i amigues, una Catalunya independent, si pot ara pagar les pensions dels que no són catalans, amb molta més seguretat podrà pagar de sobres els catalans, i prou. I perdonin que amb tota aquesta història que he volgut entrar així una mica saco amb el tema de les pors, no m'he presentat. Mireu, jo em dic Jordi, vaig néixer i créixer a Barcelona. Després, per qüestions de feina, he voltat una mica i fa 12 anys vaig anar a treballar a les Terres de l'Ebre, primer a Deltebre, després a Roquetes. Em va agradar i allà m'he quedat. Em vaig jubilar fa 6 anys i em vaig instal·lar en un poblet que es diu Mas d'Enverge, a costat d'Amposta. I allà 4 oliveres, 4 ametllers, faig una mica de música i jo me les prometia molt felices els anys que em quedaven de vida, així és de clar. Però la meva tranquil·litat va durar poc. Això era el 2009, que em vaig jubilar, i el 2010 em van sotragar la vida. Me'l van canviar. El 2010 el Tribunal Constitucional va trinxar un estatut que havíem aprovat els catalans, en referèndum. No entrarem si era bo o dolent. L'havíem aprovat nosaltres, punt. I el Tribunal Constitucional va dir que no. Primer el senyor Guerra el va pillar una mica, però el tribunal el va acabar de trinxar. A mi això em va assentar molt malament. Jo ja estava jubilat, però em va revoltar les tripes, i el 10 de juliol vaig anar a una manifestació a Barcelona que deia: som una nació, nosaltres decidim. Jo volia posar un altre lema. Jo volia posar un lema que digués: s'ha acabat el bròquil. Però els d'Òmnium Cultural, que són persones sèries, em van dir que no, que era millor posar una cosa més: som una nació, nosaltres decidim. D'acord, doncs som una nació, nosaltres decidim. I jo, als 66 anys,
i que per la meva forma de veure el món i entendre'l mai de la vida havia sigut ni independentista ni sobiranista, aquell dia em vaig trobar cridant independència per primera vegada a la meva vida, 66 anys. A partir d'aquell moment em vaig fer soci ja del Cercle Català de Negocis, l'assemblea aleshores encara no existia, després quan es va fer l'assemblea ja m'hi vaig apuntar, i fins ara. 5 anys, només fa 5 anys, o ja fa 5 anys, segons se miri. Però en aquests 5 anys han passat moltes coses i aquest canvi de xip que jo he tingut personalment sembla que l'ha tingut molta més gent. Molta més gent. O sigui, no sóc massa original, perquè ja el 2012 ja va haver-hi una gentada a Barcelona l'11 de setembre, el 2013, el 14, molta gent. Molta. Molta gent que ens hem donat les mans, ens hem posat samarretes de colors, hem pintat de groc els fanals, no sé si vosaltres heu tingut que pintar també de groc els fanals i els arbres, allà al costat del meu poble vam pintar tot un poble sencer. Vale. El 9 de novembre vam sortir al carrer, tu ho has esmentat. Permeteu-me que faci un petit parèntesis del 9 de novembre. Per què? A mi el del 9 de novembre, no sé vosaltres, a mi em sembla un dels dies més importants de la història de Catalunya. El 9 de novembre, segons diu el Vicenç Partal, que és un home que és periodista i escriptor, ha fet precisament un llibre sobre el 9 de novembre i diu que el 9 de novembre va ser una revolució. I ho diu i ho explica dient que un estat es considera estat quan el govern d'aquest estat imposa la seva llei a tot el seu territori. I el 9 de novembre de l'any passat, l'estat espanyol no va imposar la seva llei al territori de Catalunya. I els catalans vam sortir al carrer desobeint les indicacions del que encara és el nostre estat. Una revolució, per mi, un dia importantíssim. I tot el món ho va veure. Tanco parèntesis. Us estava dient que som molta gent, que ens fem manifestacions i que ens donem les mans i tot. Molts. Ara l'11 de setembre, d'aquí 4 dies, a Barcelona tornarem a omplir la Meridiana. Molta gent. Però quanta gent? Quants som? Els nostres governants necessiten saber quants som. Quants som els que volem la independència i quants són els que no la volen? Ho han de saber. Fa 3 anys, el Parlament de Catalunya va fer una declaració amb el 80% dels diputats dient que el poble de Catalunya volia decidir el seu futur amb un referèndum. És clar que és la manera que se saben aquestes coses. Vostè és independent? Sí. Vostè és independent? No. Contem i sabem on estem. Per tirar endavant cap a la independència, els nostres governants necessiten saber qui tenen al darrere, si són majoria o no. La millor manera de saber-ho és això, un referèndum, com han fet a Escòcia. Però aquí, amics i amigues, des de fa 3 anys que estem lluitant per aconseguir-ho, no hi ha hagut manera. La competència de fer els referèndums a l'estat espanyol és del govern de Madrid i ella no fa el referèndum ni el deixa fer. Per tant, l'única manera que s'ha trobat per poder-nos comptar, per saber quants som els que estem a favor o en contra, els de sí o del no, és en les eleccions del 27 de setembre. Però i com podem comptar-nos amb unes eleccions autonòmiques que es voten diputats? No és pas un referèndum, no és la millor manera, però és l'única que hem trobat, és l'única que ens queda. I com ho farem? Quants diputats hi ha al Parlament de Catalunya? 135. La meitat, 135, són 67 i mig. La majoria 68. Doncs, així és de clar. Si surten 68 diputats que no volen la independència, doncs, amics i amigues, haurem de prendre paciència. I si hem estat 300 anys esperant-la, doncs podem estar uns quants més. Amics i amigues, paciència i encaixar tot el que vingui. Però i si és majoria
els diputats que sí que volen la independència, si surten 68 diputats o més que sí que volen la independència, a partir d'aquest moment aquests diputats tindran legitimitat democràtica per dir que es posaran a treballar per aconseguir la independència de Catalunya, perquè tenen la majoria, perquè el poble així ho ha decidit. I a partir d'aquest moment iniciaran converses amb l'estat espanyol, amb la Unió Europea, per començar a negociar aquest quedes tu, com en una separació matrimonial, jo em quedo al cotxe, tu et quedes a la rentadora i els nens 2 dies a la setmana. A bones, perfecte, perfecte. Que no es va a bones, un advocat. En aquest cas, el mediador haurà de ser, lògicament, la Unió Europea. En aquest període, és a dir, una vegada ja els nostres parlamentaris d'aquest Parlament que surti amb majoria d'independents nomenarà un govern, un president amb un govern, uns consellers, i aleshores una de les primeres coses que hauran de fer aquesta gent és muntar les estructures necessàries perquè aquest nou estat funcioni. El tema d'Hisenda, hi ha coses que estan com a estructura d'estat ja les tenim bastant estructurades, per exemple el tema de la sanitat, el tema de l'ensenyament, abans parlava amb un company, el tema de la policia, són coses que tenim ja bastant formades, però hi ha coses que no, per exemple la Hisenda, el tema de relacions internacionals, fronteres, aduanes, tot això s'ha de muntar. Bueno, però això es farà. I després, una cosa important, s'iniciarà un procés de redacció de la nova Constitució, un procés que, segons es diu, serà obert en la seva fase inicial i perquè finalment, realment qui l'ha d'aprovar és el Parlament de Catalunya i després finalment aprovat amb referèndum per tots els catalans. Aleshores sí que quan hagi passat tot això es convocaran unes noves eleccions ja normals, aleshores sí, però de moment aquestes no. Això ja hi tornarem. Estàvem doncs dient que aquestes eleccions del 27 de setembre són molt importants, són les més importants que hi ha hagut des que es va morir Franco. Perquè realment els catalans i catalanes que anem a votar el 27 de setembre tenim davant nostre una gran responsabilitat. Està en les nostres mans decidir el futur de Catalunya. És a dir, està en les nostres mans decidir si volem que tot segueixi com ara o si, en canvi, volem que la cosa evolucioni cap a un estat més just, més democràtic, amb més justícia social. Això està a les nostres mans. I és una responsabilitat, perquè, a més, ens costarà potser de decidir, perquè quan anem allà a la mesa electoral del col·legi electoral, quantes meses hi ha aquí? 3 o 4? 2. Anireu allà i us trobareu a la taula tot de paperetes, no?, com totes les eleccions. Hosti, moltes, sempre n'hi ha moltes, de partits, a més, que no es coneix ningú, però surten allà, molts partits. N'hi haurà un paquet de partits que es pensen que aquestes eleccions són com les de sempre, que les enfoquen com qualsevol elecció de sempre, i estan en el seu dret de fer-ho així. És a dir, ells enfoquen aquestes eleccions com les que hi ha hagut sempre, unes eleccions per decidir el govern de la Generalitat de Catalunya. És a dir, el partit X es presenta perquè diu, si jo guanyo, doncs jo governaré la Generalitat de Catalunya. I el partit Y igual, i el Z igual, tots es presenten amb aquest, i és absolutament legítim, tots els parlaments del món, els partits es presenten per guanyar i per governar, això és legítim. El que passa que aquest enfoque de dir, no, jo em presento per guanyar a la Generalitat de Catalunya, com sempre he fet, i a més faig fora els que hi ha ara, això també, fer fora el Mas, això també és una obsessió, no? Fer fora el Mas, d'acord, fem fora el Mas i guanyem nosaltres, d'acord, és legítim. Però què governareu
la Catalunya que tenim ara, que és una comunitat autònoma dentro de l'Estat espanyol. Aquest és el seu objectiu, tenen tot el dret d'enfocar-ho així. El que passa que hi haurà, en tot aquest munt de paperetes, en trobareu dues que no ho enfoquen així. Hi ha dues paperetes que trobareu que no es presenten en aquestes eleccions com unes eleccions normals. El seu objectiu no és guanyar les eleccions. El seu objectiu és tenir majoria de diputats al Parlament per declarar la independència de Catalunya. Dos paperetes podeu triar que enfoquen el futur de la Generalitat en aquest sentit. No es presenten per estar governant 4 anys més una comunitat autònoma, no. Es presenten per estar governant com menys mesos millor. En el moment que aconsegueixin la independència i aprovar la Constitució de la República Catalana, pleguen. I aleshores es faran les eleccions normals i que guanyi el millor. Però aquest període és aquest enfoc diferent que s'enfoca en aquestes eleccions del 27 de setembre. Són diferents, són especials. No per tothom. D'acord. Però hi ha un paquet en les paperetes que no, que ho enfoquen com ara, que l'objectiu és guanyar i prou, d'acord. Però n'hi ha dos paperetes que no, que diuen ara és el moment. Ara és el moment de canviar, ara és el moment de donar un pas endavant. I els catalans ens trobarem amb aquest dilema. O paperetes per canviar el futur o paperetes per continuar com ara. El Shakespeare deia, aquesta és la qüestió, un dilema. Un dilema, i s'haurà de ser valent per triar. Tots nosaltres haurem de ser molt valents a l'hora de triar, o les paperetes per continuar com ara, o les paperetes per tenir una república catalana en el futur. I s'ha de ser valent per triar el canvi, ja ho crec, ho he dit al començament. Tenir por a recórrer un camí pel que no hem passat mai és comprensible i és normal. Tenir por a passar per un camí que no hem passat mai. I aquest camí, cap a la independència, nosaltres no l'hem passat mai. És normal tenir una mica de temor, una mica de por. D'acord, ho accepto. I accepto inclús que hi hagi algú que encara ara tingui por de no cobrar les pensions. Que pot ser que encara hi hagi algú que tingui temor per això. O que el faran fora de la Unió Europea. Pot ser, vale. Aquestes persones que encara tinguin aquesta reticència, aquesta petita incertesa de dir, hosti, això com anirà, cony? Perquè, esclar, molt bé, jo aquí estic parlant i tothom, sí, bueno, però demostra-m'ho firme. Jo què sé el que passarà, jo què sé com ho farem. Clar, els catalans potser sí que som capaços de fer-ho bé, però també som capaços potser de fer-ho molt malament, I si quan tinguem la independència i som un estat ho fem molt bé, doncs d'acord, serem com Holanda o com Àustria o com Dinamarca. Però si ho fem malament, què? Doncs serem com Espanya o com Portugal o com Grècia. Ojo, i per això es diran, per aquest camí no farien falta alforges. D'acord, estic d'acord. Això no us ho pot garantir ningú. Fins que no ens hi trobem, no ho sabrem. D'acord. Ara, aleshores és normal que hi hagi aquella mica d'angonieta de dir, hosti, aviam com anirà això, com acabarem. D'acord. Ara, aquesta gent que té aquest temor, aquesta angúnia de dir, hosti, si donem aquest pas, què passarà? Jo els hi diré, ojo, i no s'ha de ser valent per continuar com estem. No s'ha de ser, jo diria, i masoquista, per continuar en aquesta situació actual. No s'ha de ser molt valent per quedar-se amb una gent, amb uns governants que tu no has triat mai. Perdona, qui d'aquí ha votat el senyor Rajoy? Ningú. I qui mana? Això no és normal. Això no és normal. Jo tinc que tragar-me 4 anys més el senyor Rajoy? De cap manera, per favor. Doncs aquest és el tema. És a dir, quedar-se, ojo, si s'han de tenir ben posats també per aguantar 4 anys més el senyor Rajoy, i companyia. Aleshores jo els diria, com et vols quedar a conviure amb una gent que t'amenaça, que et castiga, que t'insulta, que et menysprea, que et ridiculitza, que no t'ajuda, que et va a la contra, que no et deixa créixer? No has de tenir una mica més de por de quedar-te amb aquesta gent que no
aquesta petita incertesa de no saber el que et trobaràs més endà, jo ho deixo aquí, cadascú que és amo de les seves pors, Parlàvem de pors. Quan els companys d'aquí de Vinyols van dir, escolta, és que la gent gran, m'ho ha dit ell al començament, és que la gent gran té por de les pensions. Bé, ja hem parlat de la por. Ara parlaré una mica. Què volies dir quan dius que la gent gran? A qui ens referim quan parlem de la gent gran? Quan una persona comença a ser gent gran? Als 60, als 70, als 80? Bueno, hem de posar-nos d'acord, si no, què diem quan se'ns jubilem? Val, 65, vale, doncs ja està, d'acord. Una persona, quan arriba als 65, és gent gran, d'acord. D'acord, acceptat. Quanta gent gran hi ha a Catalunya? A Catalunya, segons les estadístiques, diuen que hi ha 7,4 milions d'habitants, dels quals 900 i pico mil són més grans de 65 anys. És a dir, gent gran. Això representa el 12%. És a dir, que de cada 100 habitants de Catalunya, 12 som gent gran. I els altres 88 no són gent gran. D'acord. Ja sabem el que és la gent gran i quan som. I ara jo pregunto, i què votarem la gent gran el 27 de setembre? No cal que em contesteu, no? Això és un secret personal. Això no ho sap ningú, però bueno, cadascú vota el que li sembla. Però tenim alguna pista. Tenim la pista, per exemple, del que va passar a Escòcia. A Escòcia, fa un any, van fer un referèndum com Déu mana, el govern anglès va dir, escolta, jo no vull la independència d'Escòcia, però sóc demòcrata, voteu. Aleshores va dir unes quantes mentides i els altres van caure de quatre potes, però aquest és un altre tema. Què va passar en el referèndum d'Escòcia? Doncs que va sortir que no volien la independència. Per molt? No, per uns 7 o 8 o 10 punts, però és clar que són 5 de fet. Si 5 voten una cosa passen a l'altra, 5 o 6% va decantar la balança. I d'on venia aquest 5 o 6%? Doncs mireu, segons diuen els que ho han estudiat, els escocesos entre els 16 i els 55 anys, tots votaven la majoria que sí, que volien la independència. Però entre els 55 i els 65 anys, ja la cosa anava així, i els més grans de 65, nois, que no volien la independència. La gent gran. Això té una explicació, vull dir, això sociològicament no sorprèn a ningú. La gent gran no li agraden els canvis. La gent gran, davant d'una incertesa que dèiem d'un futur incert, s'agarra al present, entre altres coses perquè de futur ja no ens en queda gaire. I aleshores t'agafes a el que tens i... La gent gran som conservadors, és conservadora. Aleshores, un canvi així, hosti, és un canvi molt fort, d'acord? Arribat a aquest punt, deixeu-me que us expliqui una petita anècdota personal. Fa 40 anys, jo en tenia 30, 40 anys, em van operar d'un menisc. Ara t'operen d'un menisc, al dematí, a la tarda te'n vas a casa fent footing. Però aleshores, fa 40 anys, t'anestesiaven amb anestèsia total, et fotien un tall així que t'obrien el genoll, t'enguixaven des d'aquí fins al peu i et tenien 7 o 8 dies a l'hospital i enguixat un mes. A mi em van operar a la Vall d'Hebron, de Barcelona, i a la sala hi havia 6 llits o 7 o 8 aquí, o 6 o 7 llits allà, érem 12 o 15, però és igual. I al costat tenia un senyor gran, una mica menudet, no era corpulent, i devia això, potser tenir 60-70 anys, no ho sé, i devia tenir problemes a les cames. I cada matí pujava una noia, una infermera, devia ser una fisioterapeuta, a fer-li la recuperació de les cames. I una noia jove, devia fer poc que havia acabat els estudis amb unes ganes d'ajudar a la societat i ser útil,
aquelles cames del iaio anaven amunt i avall, i a la dreta i a l'esquerra, i aquell iaio, ai, ui, fins que un dia aquell home li va dir: miri senyoreta, li agraeixo tot el que fa per mi, però a la meva edat ja m'és igual tenir les cames més tortes o més dretes, o sigui que, sisplau, deixi'm tranquil, pari d'una punyetera vegada i deixi'm tranquil. Hosti, jo després, i això, clar, allò se m'ha anat, però jo un dia, parlant d'això, en un altre lloc, em va venir al cap. Dic, doncs això ho explicaré, perquè explica una mica el que vull dir. És a dir, i jo mateix he tingut ara, que tinc 71 anys, he tingut de vegades aquesta sensació. Estàs veient la tele i tens la sensació de dir, hòstia, polítics, periodistes, tertulians, deixeu-me tranquil ja amb tanta independència, no? Arriba un moment en què quedes dient, escolta, deixeu-me tranquil, ja en tinc prou. Aviam, a mi què em queden? 10 anys, 15 com a molt? A mi què m'afectarà la independència? A mi? Jo estic convençut que seguiré cobrant la pensió, sigui independent o no. Aleshores, jo amb les 4 oliveres, els 4 ametllers i l'or, jo ja en tinc prou, no m'emprenyeu, a mi no m'afecta res la independència, no em maregeu més, deixeu-me tranquil. La gent gran és possible que pensi això, el que estic dient jo. D'acord. Estic d'acord en que la gent gran pot, els escocesos, si van votar això, per algú va ser. D'acord. Ells poden veure-ho així i tenir raó. La gent gran, els més grans de 65 anys, el 12% de la població de Catalunya. Però, i l'altre 88%? L'altre 6 milions i pico de catalans i catalanes que no tenen 65 anys encara? En aquests els és igual? Els és igual el que passi el 27 de setembre? Els és igual que nosaltres votem sí o no? No, amb ells no els és igual. De cap manera, perquè amb ells sí que els interessa que les escoles funcionin bé i que els mestres estiguin ben pagats i que hi hagi guarderies per tots i que hi hagi beques de menjador i beques de transport i que en els hospitals hi hagin els quiròfanos oberts i no es tinguin que esperar 6 o 7 mesos per una operació de malucs o de catarates. Amb ells sí que els interessa això. I amb ells sí que els interessa que al Port de Tarragona, que per no haver fet les infraestructures que fa anys i panys que havien d'haver fet, una empresa exportadora de vehicles ha renunciat al Port de Tarragona i s'ha anat a Marsella, i a Tarragona s'han perdut més de 400 llocs de treball. A mi no m'afecta personalment, però en els joves que estan buscant feina sí que els afecta. I si tenen veïns o companys o familiars o amics que no arriben a final de mes i que estan justos, mentre els calés que es recapten a Catalunya serveixen per fer AVEs que no hi va gent, o autopistes que no hi passen cotxes, o aeroports que no hi van avions, o senzillament que se'ls embutxaquen 4 pocavergonyes, això amb ells sí que els interessa, perquè volen una Catalunya més justa i volen una Catalunya més honrada i que judicis s'allarguin anys i panys, com el del senyor Millet, que fa anys i panys que no s'acaben, una justícia lenta, sense mitjans. Això no ho volem, la joventut no vol això. Aquest 88% no vol una Catalunya millor. I a més vol participar d'aquesta Catalunya millor. I votarà que sí. Els escocesos, amics i amigues, van votar, els iaios escocesos, la gent gran escocesa, quan va anar a votar només va pensar en el seu present. I amb aquest acte d'egoisme va trinxar les il·lusions i les esperances dels seus fills i dels seus nets. Nosaltres, amics i amigues, la gent gran de Vinyols, quan el 27 de setembre anirem a votar,
No pensarem només com els escocesos, pensarem en nosaltres, és clar, pensarem en nosaltres, convençuts de que si som independents cobrarem les pensions i tindrem ajudes agràries i no ens enviaran a la galàxia, per descomptat. També pensarem en els nostres avantpassats, en tots aquells que pensaven com nosaltres i que van lluitar per aconseguir-ho i es van quedar pel camí. Van ser exiliats o fins i tot, ara fa uns dies que va haver-hi els 75 anys que a França van capturar el president Companys i el van entregar a l'exèrcit de Franco, fa 75 anys. Nosaltres tenim molta sort d'estar vius i de viure aquests moments i tenir l'oportunitat el 27 de setembre d'anar a votar pel nostre país. Tenim molta sort. Hem de pensar en nosaltres, hem de pensar els nostres avantpassats, però sobretot, el 27 de setembre hem de pensar en els nostres fills i en els nostres nets. Amb els nostres fills i amb els nostres nets. I amb els fills i els nets dels que votaran diferent de nosaltres. I amb els fills i els nets dels que ni tan sols aniran a votar. Perquè el que pretenem és donar l'oportunitat a tots els ciutadans de Catalunya, a tots, a construir un país millor, un país nou, modern, eficaç, més ric, més obert, més net, més cívic, més responsable, més lliure, més just i més honest. Amics i amigues, els que volem la independència sí que podem aconseguir-la i a més l'aconseguirem. Moltes gràcies. Si algú es pensa que no cobrarà la pensió, que ho digui, abans de marxar. Està tot? Alguna pregunta? Si vol? Algun aclariment? Si està amb la meva mà, faré el que sàpiga jo, modestament. Això també amb una samarreta blanca també colarà, jo penso.